Hola! Esteu escoltant un nou episodi de Sons en el Temps, el podcast on parlem de música prenent com a excusa la programació de la temporada de clàssica del Teatre Auditori de Granollers. Us estem parlant des de la Ràdio Granollers amb en Lluís Ruiz al control tècnic. Què tal, Oriol? Doncs hola, Laia, molt bé. Ja hi tornem a ser, un dia més aquí, de xerrera, a veure si algú ens escolta, no? Sí, segur que sí, segur que sí. Va, sí, home, sí, sabem que sí, que ens escolteu. Avui tornem per parlar d'aquest cicle que ens agrada molt, Oriol. I tant, el cicle ens Carles encanta. Riera. I que, com hem anat avisant ja en altres episodis, és un cicle organitzat per l'Escola Municipal de Música de Granollers i que proposa concerts de cambra, però amb un doble enfocament. Per una banda hi ha el concert pròpiament i aquest enfocament pedagògic que sempre ens fa aprendre moltíssimes coses. I és que gràcies a aquest cicle hem pogut escoltar doncs, ja grans intèrprets referents al país. Sí, i de fet els hem pogut escoltar en dos sentits. Els hem pogut escoltar com a intèrprets, fent la seva feina, diguéssim, tocant el seu instrument o cantant o el que sigui, però també hem pogut escoltar les seves explicacions, perquè la gràcia d'aquest cicle, com deies, és que té dues vessants que es tradueixen en dues sessions. Una primera sessió més pedagògica, on normalment els músics expliquen el projecte, què toquen, per què i per què han triat aquell repertori o un altre i com el toquen, i una altra sessió més que és un concert més a l'uso, diguéssim. Bé, en fi, si visiteu la pàgina web del Teatre Auditori ho trobareu tot molt ben explicat. Exacte, en el raconet de Viu la Clàssica hi trobareu doncs, aquesta informació del podcast diversa, els enllaços a les plataformes, com escoltar-nos i tot això que anem compartint. Us presentem aquest concert que tindrà lloc el dia 27 de gener i estarà protagonitzat per la violoncel·lista Mariona Camats i el pianista Eudald Buch. Ens interpretaran la sonata per violoncel i piano de Juli Garreta. I com que en Juli Garreta ja l'havíem, podríem dir, presentat la temporada passada, vam dedicar, doncs, crec, un bon episodi, no? Sí, va ser l'episodi amb motiu del concert que va fer en Roger Padullers, que venia a interpretar les cançons d'en Juli Garreta. Això, de caire més líric, sí. I bé, avui ja serà una cosa... Bueno, avui no, aquest concert serà una cosa més instrumental, exacte. I clar, hem pensat que en lloc de tornar a dedicar el programa a parlar de Garreta, del compositor, potser ens podem fixar en altres elements d'aquest concert. Per tant, què et sembla? Els hi proposem als oients que escoltin ja com sona aquesta música? I tant, escoltem-la. Doncs, com ja vam explicar en aquest episodi que comentàvem, en Juli Garreta és un compositor molt conegut com a autor de sardanes, però en els últims anys se l'ha anat reivindicant molt
també com un autor molt divers, molt prolífic i, a més, d'un nivell molt alt. I és per això que avui, concretament, parlarem d'una de les seves obres on el violoncel hi té un paper important. Així que avui ens ha vingut de gust compartir totes aquestes reflexions i converses amb una persona que de violoncel hi entén molt, no? I tant! I és que us presentem a la Thaís Costa, que, deixa'm-ho dir, també és violoncelista de l'Orquestra de Cambra de Granollers. A veure què diu. Hola, bon dia. De fet, gràcies a vosaltres per convidar-me a compartir aquesta estona. De fet, desconeixia aquest podcast, o sigui que ja he après una cosa nova i em sembla fantàstic que apropar la programació del Teatre Auditori de Granollers d'aquesta manera, no? Així propera i amena, i em sembla fantàstic. O sigui que gràcies a vosaltres. Doncs la Thaís Costa és una persona molt implicada en moltes activitats i no hem pogut fer coincidir agendes per portar-la aquí presencialment, però vam tenir una conversa mitjançant notes de veu, això dels mòbils és fantàstic i que és una mica el que anirem escoltant avui. Li perdonem que no conegués el nostre podcast, però ara que ja el coneix, doncs escolta, a seguir-lo escoltant, I tant, i tant. Serà un gust que ens pugui també donar la seva opinió en relació a aquest concert. Així que per acabar de presentar-la, deixa-m'ho dir, ella treballa com a violoncel·lista tant a nivell pedagògic com també a nivell interpretatiu. És membre de l'orquestra, crec que des dels inicis, des dels anys 90. I escolta, què coi, que és una música a tots nivells i granollerina d'arrel. És que Granollers és terra de músics, oi? Diuen? Sempre. Sí. De fet, mira, si és cert això que diuen, deixa'm dir que la Thaís es diu Costa i Ruera. Ruera. No sé si això et sona, si sí, fa pensar en alguna cosa. Sona una mica, Doncs sí, com bé dius, el mestre Ruera per mi era el meu avi. I per tant, el record que en tinc és com a avi. És a dir, com l'avi que comparteixes algunes tardes a casa seva, com a avi que fas les festes familiars, on sempre hi havia música, sempre cantàvem, les meves tietes, és a dir, les seves filles, amb els nets, sempre hi havia música i sempre, sobretot, cantàvem. I sempre hi havia molta gent, això sí que recordo. I estones que passava jo a casa amb la meva àvia, evidentment, i amb els meus cosins, i estar allà a Can Ruera, no?, que dèiem, Can Ruera, al carrer Barcelona. Per tant, el meu record és aquest. Clar, tinc la sort també de recordar de passar-me hores al quarto del piano, que en dèiem, el seu estudi, però n'hi dèiem el quarto del piano. I bé, mira, sempre estava ple de llibres i partitures i, clar, jo remenava les partitures que hi havia allà, perquè, evidentment, encara no estaven a la biblioteca catalogades ni ordenades i guardades, sinó que estaven allà en un armari d'aquest quarto del piano. I recordo, no?, de mira, ostres, veure les partitxeles de l'Empúries, per exemple, i fullejar-les, no, ostres, i pensava, mare meva, no?, puc escriure això. Però clar, era el meu avi, vull dir, no en feia cap més... Això, no? No sortia d'aquí la cosa. És després, amb els anys, que vas veient, ostres, mira, vas viure tot això i era un gran músic i una gran persona. I bé, això és el record que tinc del meu avi. I quin luxe poder compartir tot això amb la Thaís. Ostres, i que ens deixi entrar a Can Ruera. El quarto del piano. El quarto del piano, que uau, això es diu així i aquestes anècdotes, doncs és una sort. Ara m'imaginava, que segur que no era així, imagino una habitació, òbviament, amb el piano i moltes partitures, i tots els nets, que en devia tenir molts, a més. Tothom per allà remenant. Quin patir, aquestes partitures, que ella, la Thaís, us ho així de passada, diu que estan a la biblioteca, es refereix a la Biblioteca de Catalunya, que és on es conserva el fons Josep Maria Ruera. Exacte. Sí. Bé, doncs, escolta, quina passada. La Thaís també li vam preguntar sobre la sonata, aquesta sonata de Garreta que escoltarem en el concert del Teatre Auditori de Granollers, que ens la comentés una miqueta com a violoncel·lista que és. Això. Doncs mira, el que sé d'aquesta sonata que podrem escoltar a l'auditori de Juli Garreta per a violoncel a piano és que Juli Garreta la va dedicar al mestre Pau Casals
I, de fet, va ser ell mateix, el mestre Pau Casals, juntament amb el pianista, amb Blai Net, que la van estrenar. Crec que va ser l'any 23 que la van estrenar. I també vaig llegir que, de fet, és una de les obres preferides de Juli Garreta. O sigui, de les obres que havia ell escrit, les seves composicions eren de les seves preferides. I, bueno, és una sonata, la veritat és que és molt bonica, Vull dir, si no et diuen que és de Juli Garreta, no sé, segurament ens atreviríem a dir altres compositors coneguts, romàntics, i no l'encertaríem, no? És molt bonica, és una sonata, bueno, no sé, jo si li hagués de... Jo la trobo molt recomanable, si li hagués d'explicar a algú que no l'ha escoltat mai, diria que el violoncel i el piano, la veritat és que estan contínuament dialogant i parlant i s'enllacen perfectament, i ara surt un, ara surt l'altre. O sigui, hi ha una compenetració molt bona, jo trobo, dels dos instruments. Trobo que està molt ben escrita per l'instrument, també. És molt, molt còmode, diguem-ne. Trobo que és una peça molt, molt compensada, en el sentit que trobem fragments més tranquils, més lents, més íntims, però aleshores també hi ha passatges més intensos i més desenfadats i més agitats, potser, i després torna la calma, però amb un equilibri que no sé, molt humà. Sí, potser és molt humana, no sé. No sé si això pot ajudar algú, però que no l'hagi escoltat mai, però jo potser la definiria així. Molt, molt, molt bonica. Val molt la pena poder-la escoltar, i més poder-la escoltar en directe. I a més, crec que encara té més valor poder-la escoltar de les mans de gent jove, no? Que per mi té un valor afegit, això, no? Que la gent jove tingui ganes de recuperar aquestes obres que bé, no s'interpreten molt freqüentment, però que tenen una qualitat musical molt bona. O sigui que una sort, no? Estem d'estar agraïts de poder tenir aquest concert. Bueno, aquí surten coses molt interessants, La que jo crec que destacaria primer és, a més hi estic molt d'acord, és que és una obra de primer nivell, que això que diu ella, no? Si no et diuen que és de Juli Garreta, podries pensar que és de qualsevol gran compositor del moment, de nivell internacional, no? Sí, és que això en general ja ens passa, no? A casa nostra sempre ens dediquem a lloar, a admirar grans noms d'arreu, i a vegades desconeixem potser el que tenim aquí més a prop, no? Sí, sí. I en aquest sentit sí que és veritat que en els darrers anys doncs, això està canviant i apareixen concerts com aquests. De fet, ara recordàvem que fins i tot Garreta estigui programat 2 cicles dins del mateix Teatre Auditori Granollers en 2 anys seguits. Doncs també és un fet, no?, a destacar. I, per tant, és interessant veure aquesta línia de recuperació, de patrimoni, que fins i tot els músics ja tenen com a prioritat, i en el que volen és també recuperar altres figures, i sobretot com a joves intèrprets que incorporin això al seu llegat, en el seu dia a dia, en el seu repertori, no? Doncs sí, és això que també, com deia la Taís, no? No és només una obra que fa il·lusió sentir-la, sinó que sobre veure com els músics joves valoren aquest patrimoni que es va recuperant en els darrers anys. De fet, aquí també pensava que val la pena esmentar la Fundació Joan Manent, que és aquesta fundació impulsada en gran part pel pianista Daniel Blanc, que és aquí sentim de fons interpretant aquesta sonata de Garreta amb el violoncel·lista Romain Garraud. És un disc editat per Ficta l'any 2021, que es titula Mar Plana, que recull tota l'obra per violoncel i piano de Garreta. És un disc super recomanable, que us el deixarem enllaçat al nostre web, que està dins de la web del Teatre Auditori de Granollers, que també us hi deixarem l'enllaç a la web de la Fundació Joan Manent, que realment, com us deia, fa una tasca fantàstica de recuperació, tant de compositors catalans com d'intèrprets. Us ho recomanem moltíssim que visiteu aquesta web, perquè realment hi ha molta informació, no és només una web, diguem-ne, promocional de la Fundació, sinó que hi ha molts continguts sobre música. Una altra cosa que també ha dit la Taís i que trobo molt interessant és que és una de les obres preferides de Garreta. Això ens ha agradat, digues. Sí, escolta, sí, val la pena escoltar-la. I això tot això, bé,
que segur que ens agradarà molt, perquè, com ha dit, que és una obra molt humana. Molt humana. Sí, jo anava a destacar que també, quan ella descriu, no? I quan es estaves explicant, Taís, doncs, tota aquesta manera d'entendre o d'acostar-nos a aquesta obra, realment que la música sigui humana, ostres, és un adjectiu d'aquests que potser no fem servir i que, per contra, pot descriure molt bé, no?, allò que sonarà. Ho he trobat una frase molt encertada. I tant, i tant, i tant. Va, doncs tornem al concert i seguim preguntant-li cosetes a la Taís, que segur que també ens podrà donar informació sobre els músics garriguencs. Això, a veure, escoltem-la. Sí, la Mariona Camats és una gran violoncel·lista. No desvello res que no sàpiga tothom qui l'ha pogut escoltar i qui la coneix. Sí, la conec, evidentment, hem coincidit amb alguns concerts amb orquestra i també l'he sentit amb algun recital seu. Això, una persona molt jove, una gran música, també és molt bona persona i bé, som afortunats, no?, de que hi hagi gent tan jove amb aquesta energia i amb aquestes ganes de fer concerts i de fer-nos gaudir tots. O sigui que és una bona oportunitat anar-la a escoltar, juntament amb el Buc, amb el pianista també garriguenc, també el conec. Doncs no, aquesta fornada de gent jove que bé, que els desitjo el millor i que donar-los les gràcies que ens ofereixin aquest concert. I és que realment és important això que dèiem, tenir, doncs, músics joves ben preparats, que realment tenen idees clares i que tenen aquesta trajectòria, aquesta dedicació que fan aquests programes, realment doncs, està molt, molt bé. I és important, per tant, que també les institucions, no?, o que aquest sistema d'alguna manera els aculli i que, per tant, puguin rodar això que fan tan i tan bé, que és tocar aquesta música que segurament també té molta exigència darrere, deixa'm-ho dir. Ui, tant, segur que hi ha moltes hores de feina, sí. I escolta, una altra cosa que ha dit abans la Taís i que no hem comentat és que també diu que aquesta sonata va ser estrenada per Pau Casals, que, bueno, diguem, no era un qualsevol, no? Vull dir que això, ostres, dona molt valor, també, jo crec, a l'obra. Ens demostra una mica que no... El que dèiem abans, no és un compositor local o de segona, sinó que, ostres, la seva obra l'estrenava el que era possiblement el millor violoncel·lista del món, no?, en aquells moments, una estrella internacional. I tant. Sí. Jo crec que, a veure, si ja no coneixeu Garreta, ara ja no teniu excusa. Exacte, us ha de picar la curiositat una mica, no? Sí. De fet, mira, ara m'he recordat d'una altra cosa que també pot interessar, si algú vol aprendre més coses sobre Juli Garreta, que és un vídeo que hi ha a YouTube on l'Arnau Tordera, el cantant d'Obeses i molt conegut i bastant mediàtic i molt bon músic, comenta la sardana Juny, de Juli Garreta, i fa una mica un anàlisi històric i musical. I bé, us deixarem també l'enllaç al nostre web perquè val molt la pena escoltar les seves explicacions, que en sap un niu, i us ajudarà a conèixer millor també aquest compositor. Mira, Oriol, ara m'has fet pensar una cosa, i és que avui que estem recordant Garreta i estem recordant episodis de la primera temporada, no sé si recordes que un dia també vam recomanar tota una proposta que estava creant en aquell moment l'Arnau Tordera. És veritat. I és que aquesta gata perduda, realment, quan nosaltres ho presentàvem, també era com tot molt incipient, tot començàvem. Va ser l'episodi on parlàvem d'òpera. Dèiem, ostres, potser apareixerà, un dia es veurà la llum després de la pandèmia, no?, tot aquest projecte. I deixa'm dir que a dia d'avui tot això s'ha dut a terme, que l'Arnau Tordera ho ha liderat i es poden trobar uns documentals que s'ha fet a TV3 en relació a això. I escolta, que coi, que des d'aquí també els recomanem. Un aplaudiment. Que són molt i molt bonics i de veure. Sí. Doncs res, escolta... Va, tornem al concert. Sí. Jo crec que aquest concert, ja hem dit prou que en Juli Garreta ens agrada molt i el reivindiquem, per tant... No podem insistir més perquè no us perdeu aquest concert. Recordem, 27 de gener, al TAC. Doncs amb la Taís, a part de parlar de Garreta i com a violoncel·lista, també hem volgut poder comentar altres aspectes de la música, perquè és que ella, a part de ser intèrpret de renom, té una llarga carrera com a pedagoga d'aquest instrument, del violoncel, i a dia d'avui és activa i està tirant endavant l'Escola de Música Municipal de la Garriga.
i volíem doncs, també poder compartir amb ella algunes reflexions entorn a la pedagogia musical. Doncs mira, no sé, amb la meva modesta opinió, diguem-ne, si em preguntes pel panorama musical a les escoles de música de Catalunya, diria que per un cantó, doncs, realment ha crescut molt, no?, la xarxa d'escoles de música, és a dir, és estrany que algun poble no tingui escola de música actualment, o sigui que això és una bona cosa, perquè senyal que tenim a l'abast, no? Tothom té a l'abast poder estudiar música, i això jo crec que en principi és una molt bona cosa, una bona notícia. Però també és veritat que hem de cuidar aquestes escoles de música a molt nivell, no? A molts nivells, no? I també és veritat que no tot s'hi val. És a dir, que hem de cuidar que aquestes escoles de música estiguin nodrides de bons professionals. És a dir, fer arribar la música a tothom i crear bons amateurs no treu que els que estiguin ensenyant música en aquests centres siguem gent qualificada i gent que pugui fer una bona feina. I jo penso això, no? I que puguin oferir unes ofertes educatives de tots els nivells, perquè d'això es tracta, i atenent a les diversitats, a totes les diversitats possibles, i quantes més millor, però això no ha de treure mai que hi hagi una qualitat i que hi hagi bons professionals a darrere. I a vegades aquest equilibri jo crec que a vegades és difícil de sostenir, també per molts motius, evidentment, però crec que s'ha de vetllar sempre per això, perquè el que entreguis després sempre serà millor si a darrere hi ha no? Doncs bons professionals. I a vegades crec que això no es compleix i per això dic que no tot s'hi val en aquest sentit, no? Però vaja, endavant amb les escoles de música i que guanyin, no? Que guanyin molt prestigi, en el sentit de que la gent tingui respecte per la música i vulgui apropar-s'hi i vulgui aprendre a tocar un instrument i tal com van les coses, no? La societat d'avui al dia, on estem immersos en tantes pantalles i en tantes històries, estudiar un instrument, no? Surt una mica de fora de la norma, no? Del que estem més habituats a fer. I els que toquem habitualment un instrument a vegades no hi parem atenció, perquè per nosaltres és molt normal tocar un instrument, per exemple, però per algú que no s'hi ha apropat mai pot resultar molt, no sé, potser molt exòtic, no? Ostres, et dediques estones a tocar un instrument, no? I, trobo que és una tasca molt bonica poder fer aquesta tasca d'ensenyar a tocar un instrument, entre altres coses, perquè a les escoles de música pots ensenyar a cantar, és molt ampli, no?, el ventall de formació que podem oferir, però bé, trobo que les hem de cuidar, que els primers que les hem de cuidar som nosaltres, els que estem dintre de les escoles, però també l'administració i tot el que ho envolta. Doncs, escolta, molt interessant. Jo, de fet, no hi afegiria res aquí, No, ho ha explicat molt bé i també gràcies, Taís, per compartir totes aquestes reflexions, perquè realment a vegades normalitzem, no?, coses que després dius, ostres, les escoles de música piquen molta pedra a molts nivells. Moltíssima. I des d'aquí també ho reivindiquem, no? I tant, i tant. Doncs, escolta'm, crec que estem arribant al final de l'episodi d'avui, Oriol. Sí, Hem dit moltes coses al final, Però ja saps que abans hem de fer la recomanació podcastil, que ja sempre ens agrada, en aquesta segona temporada, acabar l'episodi recomanant un podcast, perquè sí, perquè, mira, un podcast que ens vingui de gust, sigui del tema que sigui. Però avui, com que hem estat parlant una mica d'això de la recuperació del patrimoni musical català, doncs he pensat que calia recomanar el podcast Paperets. És un podcast que s'impulsa des de l'editorial Ficta i el presenta, el dinamitza en Pere Andreu Jariot, un periodista ja amb molt recorregut també a Catalunya Música i a molts altres llocs. I és un podcast on realment el centre, el tema principal és aquest, el patrimoni musical català,
I bé, s'entrevista musicòlegs, intèrprets, gent que porta a terme aquest tipus de tasques que una mica també comentàvem avui, i realment és una passada, és molt interessant, s'aprèn moltíssim, és molt amè d'escoltar. Bé, ho té tot, us el recomanem moltíssim. Va, doncs fins aquí l'episodi d'avui. Sí, ja pleguem. Podem dir adeu a les oients que ens escolten. I tant. I escolta, fins a la propera. Adeu, Fins adeu. Fins a la propera. Adéu-siau.